Mitjançant el decret 1966/2011 de 22 de juny, l'alcaldessa de Carcaixent realitza delegacions genèriques en favor de diversos regidors del seu equip de govern. Dins d'aquest repartiment de responsabilitats, al senyor Antonio Ollana li foren delegades, entre d'altres, les competències de l'àrea d'interior següents: gestión del personal municipal, funcionarios y contratados, procedimientos de selección y contratación de personal, proposiciones, concursos y bolsas de trabajo, Junta Local de Empleo, comisiones paritarias y convenios, brigada de obras y servicios municipales, entre d'altres també. Es tracta d'unes àrees vitals per al bon funcionament de qualsevol ajuntament, que requereixen d'una gestió política molt especial i amb capacitat de consens per part de la persona responsable. Gestió que considerem que s'ha dut de manera nefasta. I això ho diguem perquè hem tingut mostres de sobre durant aquests 2 anys de legislatura per a qualificar-la com a tal. A saber, entre d'altres, contractes de la Bolsa d'Emergència Social al 50%, trencant el consens en les bases de la convocatòria i contrariant el criteri de l'àrea de benestar social. Reorganització i redistribució sense criteris objectius de millora del servei dels llocs de treball del personal municipal. Reduccions del 80% en el personal interí, sense atendre particularitats. Com a conseqüència, s'ha produït un estalvi molt menor del previst, s'han hagut de contractar altres persones al 100% i s'han ressentit la qualitat del servei sense cap dubte. Mala gestió, de manera reiterada, del programa de beques, la Diputebeca. Sistema d'encomandes a apropar-se, col·locant a treballadors de l'empresa en llocs destinats a funcionaris municipals. Gestió deficient de les relacions amb el personal municipal. Fins i tot la Junta de Personal l'ha desautoritzat com a interlocutor en els últims dies. Incapacitat manifesta per dirigir les comissions informatives, de les quals presidís. Incompliment d'acords i mentir de manera flagrant als membres de l'oposició. Després de 2 anys exercint les seves funcions, considerem que és imprescindible un canvi total en la gestió d'aquestes àrees. I és per això que formulem el següent prec a l'alcaldessa de Carcaixent. Que li siguen retirades al senyor Ollana les competències referides a gestió de personal, procediments de selecció i contractació, Junta Local d'Ocupació, comissions paritàries i convenis i brigada d'obres i serveis municipals. Que delega aquestes competències en un altre regidor, membre de la Junta de Govern local, que tinga més capacitats per a les tasques en qüestió. I que siga nomenat un nou president de la Comissió Informativa Interior, que millori el seu funcionament i el faci un òrgan més àgil i productiu. Voldria que tots tinguem clar que este prec, que per al que lliig els asseguro que no és cap pla de bon gust, és una valoració de la gestió del que és el regidor, el senyor Ollana, i que res té a veure amb la persona, amb Toni. Sí, és cert que vostè li fa gràcia, però sí, al final, fa molt de temps que una persona va dir que no estem per fer amics i és de veres, i cadascú ha de ser responsable de la seva actuació perquè la responsabilitat que tenim és gran. I com que al final la divisió o la renúncia és una qüestió personal del regidor, és per això que en canvi és l'alcaldessa la que pot retirar les competències que li foren delegades en el seu moment. I per tant, si vostè, senyora alcaldessa, senyora Botella, no té aquest prec, d'ara endavant considerem que serà vostè, la pròpia alcaldessa, la responsable directa de la gestió del personal municipal, contractacions, etc. Ja no podrà al·legar ni ignorància ni desconeixement dels fets descrits.